Hola. Hola. Què tal? Bé. Què fas? Esperant que em portin les claus que me les he deixat. Ah. Bé. Bueno, o no. Adéu. Adéu. Ei, doncs fem una copa? No sé com dir-li que vingui un concert de festa major amb mi. Podria ser el 25, a Charango. M'agradaria tant. Una copa de què? Del vi de festa major. Genial, m'apunto. Quan ho necessitis, fes la grossa.